Posaré el món sobre la taula. L'ofegaré amb un vers coixí de mots sobre la boca de la terra, geografia de la fam. Si em sobren lletres pel meu taüt, els somnis pesen gràvids, desviuraran fantasmes, l'heroi s'escaparà de la pantalla i abraçarà l'espectador mig calb que amaga boca i ulls al mocador del sexe. Ai, l'alegria de la noia que descorda els botons de la camisa de l'acomodador d'un cinema de nines. Tothom tindrà el que busca, ningú sabrà què troba. L'esperança pels ossos dels meus ulls, de polpa amarga, de clofolla dolça, regal i càstig, paraula d'aigua en mar de dubtes, ruixat de pols en terra xopar. De quin tramat la finíssima xarxa? Doncs dona així, una mica de costat, intentant sortejar totes les coses que es puguin sortejar i les que no, aguantar-les amb santa resignació. Camins de serp. I també perquè vaig trobar uns versos del poeta Virgili, que ja sabeu que és un poeta romà del segle d'August, que diu, perquè no voldria enganyar-vos de cap manera. Aquí en el llibre l'he deixat en llatí per obligar la gent que busqués l'original, però sembla que no ho ha fet ningú. Només els llatinistes saben de què va. I en llatí diu qui legitis flores et humina scentia fraga frigidus o puveri fugite inc latet anguis inerva. I pels que no ho heu entès, jo diré aquests que vosaltres que colliu flors i maduixes acabades de sortir fresques, o nens, marxeu d'aquí, perquè hi ha la fredor d'una serp que s'amaga entre l'herba. Els versos de Virgili són esplèndids i no es poden millorar de cap manera. Llavors, bé, vaig començar a escriure sobre aquests temes i va sortir això una mica al començament que diu: un Déu creà les lletres i les paraules, arrel i tronc de l'arbre de la vida, per dir les coses pel seu nom. Les branques amagaven, però, l'engany. La serp, l'elogi amb llengua bífida. Calgué la mort, peatge i recompensa, per a poder sentir-nos vius i més enllà dels mots posar les pauses al seu lloc. També una serp, els versos. Llegiu poc a poc. No me l'aplaudeixis.